Hola, què tal? Déu-n'hi-do ja la flama que hem tingut avui a Catalunya, la flama olímpica, podríem dir, que de fet també està arribant fins a algunes zones com França. Aquesta temperatura que avui ha començat a pujar d'una forma molt descarada i que encara ho farà més demà dimarts i el dimecres. Per tant, seguint amb aquest joc dels Jocs Olímpics, la medalla d'or els propers dies serà per la calor. I una calor, ja diem, extrema. Avui ja hem arribat als 40 graus en algunes poblacions de l'Empordà i de Lleida i demà en seran 41-42 graus a l'ombra. Un temps, per altra banda, xafogós també, el que hi ha en alguns indrets de la costa. Mireu, per exemple, la Ràpita, a l'extrem sud de Catalunya. Aquestes imatges de l'Agustí com doncs, ens mostren aquests estrats que es formen a primeres hores del matí, tota la banda de la badia dels Alfacs, al delta de l'Ebre sud, doncs, amb aquesta humitat elevada que al matí doncs, forma aquests núvols que després s'escaixen, però són núvols que ens estan indicant que la nit serà doncs, de molt mal dormir, i és el que passarà aquesta nit en aquella banda de l'Ebre i, de fet, en d'altres comarques de Catalunya. Aquí, a l'Ebre, per exemple, demà al matí despertarem amb 22 graus en posta, però ja en seran 25 a Tarragona, o 27 graus de mínima a Barcelona. Mínima vol dir la més fresca del dia. Una nit que es presenta francament xafogosa i molt enganxosa. De núvols al matí del dimarts n'hi haurà molt pocs, alguns que es passejaran, com dèiem, al delta de l'Ebre i d'altres a les comarques de Lleida, però no tindran prou doncs, activitat per deixar pluges. El que hem de destacar sobretot és que el matí ja despertarà molt càlid. I la tarda del dimarts ja no serà càlida, serà calorosa, molt calorosa. Onada de calor, de fet, mireu quines màximes, fins i tot a les valls del Pirineu, Ripoll, 37 graus de màxima. Farà molta calor, també, a la Vall del Ter. A Girona capital, 39 graus. Barcelona, 36. 32 a Tarragona. O 41 graus a la ciutat de Lleida. Per tant, tarda molt pesada, amb algunes nuvolades que es passejaran pel Pirineu i les comarques de Ponent, i de fet seran alguns ruixadets de 4 gotes i 4 trons que hi haurà sobretot en aquesta banda de Lleida que entraran des de l'Aragó. Compte perquè es poden produir incendis forestals provocats pels llamps, que demà tindrem a la tarda. La resta del país, més sol. I atenció, perquè el dimecres encara farà més calor. 43-44 graus a l'Empordà i a les comarques de la Plana de Lleida, amb un dia assolellat. I el dijous ja no pujarà més la temperatura i perspectiva que el divendres comenci a baixar. Que vagi bé!